I la quantitat de còmpacs tenia, els gossos, la nina... La Ivette Nadal... La Ivette també et va donar un còmpac? O què? Ja el tenia. Ja el tenia. Molt bé, molt bé. Bé, jo, no sé, agrair-te a tu, agrair-vos a tots la presència. Home, us puc explicar allò del bou? Oh, i tant, el bou. Ara que el bou... Ara que el tenim. Tot el que hem dit abans quan no hi era, no, eh? Exacte. Saps què va passar? Arribo a casa del bou... Un moment, el bou. El bou és el senyor Pep Bou, el qual segur que heu vist alguna vegada en espectacles poètics, meravellosos, amb una cosa que és sabó, però que segur que té una fórmula secreta, com la Coca-Cola, perquè no li peten gaire, diguem, i que també tindrem el gust de tenir-ho el 14 de juny amb un entorn que, en fi, que jo sé que tècnicament el farà patir. Ja estava preguntant sobre els aires condicionats de l'auditori. Jo pateixo, no? Va, molt bé, doncs patiré jo només. El Pep, què li vols explicar? No res, que vaig arribar a casa seva, que anem a casa amb el Pep ens uneix una gran amistat. De fet, vam compartir una vegada 9 dies a la banda junts, amb més gent. I... És igual, és igual. No, anem per feina, no trobem que portem molta estona. Sí, la gent vol el canapé. Clar, que no, ens hem preparat un càtering impressionant, però bueno. Doncs arribo a casa, he anat cridant Pep, que és una casa gran, d'aquestes pairals, i he anat cridant Pep, no em contestava. Hi havia la gossa allà palancada, com es diu la... Això. No ho he sentit. La Salomé. Salomé, és una altra cosa. Sí. Vam mirant la Salomé, m'ha cridat, i quan ja estava a punt de marxar, dic que me'n vaig, apareix, Jordi, bon dia, que havia dormit. Estava allà. Havia tornat, la veritat és que no havia dormit la nit abans, que havia tornat de Madrid o així, i es havia quedat, o sigui que també va ser l'anècdota, no? I també, la foto que està al costat de la piscina també se la va jugar a punt de caure a l'aigua, no? I qui no se l'ha jugat? Bueno, tu, que et vas fer un autorretrat. Qui te la va fer, la teva foto? No, jo mateix, amb la normal. És la foto que menys m'agrada. És la meva, perquè és que va ser el projecte d'ella i vaig pensar, deixa'm provar com quedo una cadira de rodes. Vaig posar l'automàtic, allò, pip, vas corrent, et posa la càmera, dispares i ja està. Però faig cara de... com despertat. Va servir per... Què et sembla? Anem pel bon camí i a partir d'aquí mirem la que hem enviat, tu, el collàs. Molt bé. Bé, jo estic molt agraït per la presència de tots. És veritat que no ens hem d'enrotllar més, ja, Jordi, jo crec. T'has deixat alguna cosa al pap? Hi ha alguna foto? Hi ha alguna cosa? Escolta, el Jordi Martínez, el que la gent coneixeu com a Paco del Vent del Pla, és un excel·lent actor, com la Marta Angelat, com tots, de fet, tots els que participaran. Però el Jordi Martínez jo tinc un dubte. Jo, a l'única sessió que ha existit, a part de la meva, quan ens vam llançar des de l'avió allà a Polla Brava, diguem, doncs ha sigut la del Carles Capdevila, que es va pujar dalt d'un gronxador i tu a mi em vas fer aguantar no sé què per les llums, això que feu aguantar i tal. Amb el Jordi Martínez, que vas fer al mig de la Rambla, qui t'ho aguantava, això? Doncs m'ho aguantava tothom. O sigui, la veritat és que utilitzava, com que no portava ajudant, vaig fer tota la sessió perquè dic, sí, però no hi havia pressupost pel tema. Doncs el que feia servir és a la gent del carrer. Bé, escolti, aguanti'm això una estona. Trobaves una àvia allà que t'estava mirant i dius, era el Jordi Martínez, el Paco de Vent del Pla, és el Paco de Vent del Pla. Aguanti'm, sisplau, el reflector, miri. El tio, al cap de 3 minuts ja s'enfartava i diu, bueno, me'n vaig. I t'enganxaves, allò, passava la turista xinesa, per allà, de dir, escolta'm, es quedaven també mirant, el cul al nas perquè el Jordi Martínez, jo el comparo una mica el germà bessó del Moisès Sala, perquè també és una persona aquelles actives i brillant, que no sabia, bueno, fortes, ja, i aleshores tothom es quedava mirant, no? Aleshores, des de la noia, bueno, evidentment sempre a la part de seducció, que passa la noia guapa i te la posa allà, aguanta'm, sisplau, una miqueta el tema. I va ser molt divertit, que era això, que inclús vaig fer un making-of de la gent que em anava aguantant a... Sí, també els hi feies fotos. Sí. Des que ha vingut l'era digital, que feu moltes fotos, ara que ja no la reveleu, escolta... Bueno, en revelem. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots, a tothom i a tot Don també per ser aquí presents en aquesta inauguració, gaudiu-ne. Ara esteu convidats a un petit refrigeri, allò que en deien uns psicolabis abans, i a banda, aquí damunt la taula hi deixarem una carta del Llullo perquè la escampeu
les vostres amistats, si voleu fer-les partíceps d'aquesta iniciativa, tot convidant-les tant a veure aquesta exposició com a venir al concert del 14 de juny. I també, gràcies a l'Andrés, un bon amic i un de les empreses que dona el seu suport, concretament a l'Illa Diagonal, ha vingut amb la sorpresa de les primeres xapes de les coses que es faran. Per tant, podeu agafar també una xapa, si voleu, del Molta pels Quiets, petitona, com aquesta que porto jo avui, i després, quan sortiu, ja us en donaran una altra grana, i tindreu blau, grana, i ja a la ciutat direu res. I per tant, ho deixo aquí damunt la taula. Moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies per venir.